Per mi l'altre puja. Totalment és el control. D'estos policies de galtes vermelles. Els policies agarrats de la silla perquè demanen galtes vermelles. Ballen, no? Segons aquests com ballen. Aquí fan un tren xutxu. Mira, sí que s'agafa. Fan el primer, no? Aquí no se les enganya. El rei i la reina. Està mirant. Mitja perdera. Això és la festa major. Aquí meu. A mi no s'està fresc aquí dintre tu.
Bueno. Ay, no, allá está tocando una de las Allò costant mateix, de l'esport. Sí, abans. Tira una miqueta enrere, sisplau. Tira una miqueta enrere. Fem lloc, fem lloc. Ja? Para't enrere, vale? Vinga. Un pas enrere. Senyora, tiri una miqueta. No, sí, jo. Vale.
Jan. Cuidado, eh? Que necessitem... Vale. A veure, sisplau. Me tocaràs a la cara.
¿Dónde van?